Hola, benvinguts a una classe de ioga amb tu. Avui et proposo fer una classe especial per fer ben d'hora al matí i començar el dia amb energia, tant mental com físicament. Recorda que, com sempre, necessites una manta i un bloc. Pots col·locar el bloc a sota dels glutis, només començar si és que la teva cintura està per sota dels genolls. I des d'aquí comences amb les mans a sobre de genolls. Fes una rotació d'ombros endarrere suau, notant els ombros ben lluny de les orelles. Això vol dir que tenim un espai considerable entre ombros i orelles, no estem encongits, deixem anar els ombros ben a baix. Aquí, comença a centrar tota la teva atenció en la respiració. Sentint a l'inhalar com infles i desinfles els pulmons, amb la voluntat d'oxigenar tot el cos, totes les teves cèl·lules. Comença a sentir el soroll de l'aire entrar pel nas i sortir. I comença a allargar respiracions. Quan inhales, allargant també la columna, creixent amunt. I exhalant, buides el nas, buides els pulmons. Deixes anar tot l'aire. Inhala, allarga bé la respiració. Exhala, allarga-la també. Aquí aniràs observant com els pensaments es van creuant entre les teves respiracions i aniràs posant tota l'atenció sempre cap a la respiració, deixant que els pensaments passin. Van passant els pensaments i tu sempre tornes a la respiració, sentint la inhalació i l'exhalació. Aquí col·locaràs mans juntes al centre del pit per cantar 3 vegades l'Om. Inhala. Relaxa les mans per col·locar-les a sobre dels genolls. Observa la vibració de l'Om a dins teu. I des d'aquí alliberem tota la zona de les cervicals, deixant anar el cap endavant, deixant que pesi, sense fer res, simplement observant com pesa el teu cap. Pesa el cap i et vas tirant vèrtebra a vèrtebra, vas sentint la columna com s'estira. Portem la barbeta cap a l'ombro dret, inhales, deixes caure el cap endarrere i fes voltes senceres. Inhales al darrere i exhales al davant.
I quan passis pel davant, fes canvi de sentit. Suaument sentint aquí qualsevol sorollet que puguis sentir aquí darrere del clatell. I quan passis pel centre, t'atures aquí deixant el cap ben relaxat i fluix. Pujaràs el cap novament al seu lloc i faràs una respiració profunda. Aquí comencem a moure ombro dret amunt i endarrere, rotant, després ombro esquerre amunt i endarrere, i ves fent així, suaument. Anem mobilitzant aquesta articulació, escalfant-la, suaument, amb consciència, posant tota l'atenció en aquest moviment i fem canvi, anem endavant. Fes stop, relaxa, fes una respiració profunda. I portaràs els ombros, ara sí, tan a prop de les orelles com puguis, pujant-los fins a dalt de tot. Inhales aquí i amb força els deixes anar, caient cap a baix i traient tot l'aire per la boca. Inhala. 2 vegades més. La última. Una respiració normal. Des d'aquí, braços al costat del cos, palmells que miren amunt. Inhalant, puja, braços amunt i mires a dalt. Gires els palmells i exhalant baixes, treus tot l'aire. A poc, suau. Inhales, omples els pulmons, mires a dalt. I exhalant, gires els palmells i baixa. Inhala, activa tot el cos. Exhala, baixa. A poc, suau. Inhala amunt. Exhala, baixa. Inhalem amunt. Exhala, baixa. Amunt, inhala. Queda't aquí. Mires amunt i fas una torsió cap al costat esquerre, mà dreta sobre genoll esquerre, braç esquerre darrere. Inhala, creix, allargant esquena i mira ben lluny, per sobre de l'ombro. Puges amunt, braços en l'aire, inhales. Fes la torsió cap a l'altre costat. Exhala. Inhala i ajuda la teva columna a créixer, a separar vèrtebres. I exhalant, gires el clatell. Inhala, puges amunt. I exhala, baixa. Col·loques les mans a sobre dels genolls. Esquena llarga. Mantén l'atenció a la respiració uns minuts més. Anem ara a fer el pranayama anuloma viloma. Amb la mà dreta aixeques, o sigui, tens obert el dit gros, el dit petit i el dit següent del petit. Molt bé, des d'aquí, amb aquesta postura, tapem el forat dret amb el dit gros i inhalem per l'esquerra. Tapes el forat esquerre, exhales pel dret. Inhala pel dret.
Tapes, exhala per l'esquerra. Inhala per l'esquerra. Tapa, exhala pel dret. Inhala pel dret. Tapes, exhales per l'esquerra. Inhala per l'esquerra. Tapes, exhales pel dret. Ves fent el ritme de la teva respiració. En aquest procés de respiració, mira de comptar quanta estona inhales i d'expulsar l'aire amb el doble de temps. La propera exhalació, relaxa la mà, relaxa el braç. Queda't aquí observant com ha quedat la ment després d'aquest pranayama, que ens ajuda a controlar la respiració i a accedir directament al sistema nerviós per calmar-lo. Una respiració profunda més. I anirem a fer rotació des de la pelvis amb tot el cos, activant ara tota la cintura. Arrodonint com vas endarrere, allargant l'esquena aquí davant. Arrodoneix al darrere. Inhales i exhales aquí davant. Ves-ho fent suaument, notant cada punt del teu cos, cada punt de la teva cintura. Fem canvi de sentit.
I fes stop. Fes una respiració profunda aquí. Aquí, inhalant, allargues bé l'esquena, obrint bé el pit, vol dir que separem les clavícules i ajuntem els omòplats al darrere. I exhalant, fem just al revés. Obrim les escàpules, ajuntem les clavícules aquí davant, amaguem el cap i portem el melic cap a la columna. Inhala, creix amunt, allarga bé l'esquena, obre bé el pit. Exhalant, arrodoneixes, mires el melic. Inhales, allargues, obres bé el pit. Exhalant, arrodoneixes. Amunt, inhala. I arrodoneix, i et quedes aquí mirant el melic. Puges amunt, inhalant. Des d'aquí vas endavant, allargant l'esquena tant com puguis, amagues el cap, arrodoneixes, ves endarrere. Inhala, allarga, obre bé el pit, empeny lúmbars endavant i amaga el cap, arrodonint. Inhales amunt, obres bé el pit, ajunta omòplats, exhala, baixa. Amunt, inhalem. Exhalem, empenyent les lúmbars i baixem. Amunt, inhala. Baixa cap a baix, amaga el cap, arrodoneix. Fem la última, inhala amunt i exhalant baixes, estires braços aquí, deixes el cap relaxat. Aquí puja glutis cap amunt, anem cap a la postura dels 4 punts, deixem els genolls per sota de la nostra cintura però estirem els braços endavant, deixant el front a terra, amagant la panxa, allargant l'esquena i baixant els ombros tan a baix com puguis. Per acabar de baixar-los encara una mica més, vas aixecar la teva mirada, la portes cap a les mans, mires les mans i acostes la barbeta al terra. Queda't aquí notant com les escàpules es volen ajuntar, com les clavícules s'allunyen i com vas obrint el teu pit. Tornes amb el front a terra i a poc ves a seure sobre els teus talons, deixant front a terra i braços endarrere. Relaxa els braços aquí. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. Aquí estira braços endavant, inhalant aixeques glutis, retenint l'aire deixes la pelvis que caigui, obres bé el pit i exhalant puges glutis amunt i quedes a la postura del gos. Genolls a terra, inhales, glutis endarrere i exhales, comencem a mobilitzar tot el cos de dalt a baix. Inhala 4 punts, retén, gos que mira amunt. Exhala, gos que mira baix, treus l'aire. Genolls a terra, inhala. Glutis endarrere, exhala. 4 punts, inhalant. Pelvis endavant que cau. Exhala, gos. Genolls a terra, inhala. Glutis endarrere i exhala. 4 punts, inhalant. Retenint, gos que mira amunt i exhalant, gos que mira avall. Genolls a terra, inhala. Glutis endarrere i exhala. Des d'aquí, inhalant, recorres el terra suaument fins a anar gos que mira amunt. Gos que mira avall, exhala. Genolls a terra, inhala. Glutis endarrere i exhala. Inhalant, recorres el terra, ben a prop del terra, te'n vas a gos que mira amunt. Gos que mira avall i exhala. Queda't aquí flexionant genoll esquerre, després genoll dret, apretant bé un taló cap a baix i l'altre. Queda't amb els 2 talons ben avall
i camines avançant endavant, anant a buscar les teves mans fins a apropar-t'hi. Des d'aquí deixes els braços relaxats, separes una miqueta les cames i fes 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. T'agafes els colzes i et balanceges d'un costat a l'altre. Pares al centre, deixa d'anar braços i agafa't les mans al darrere, entrecreuant els dits. Estira els braços bé, deixant que caiguin sobre el teu cap. Deixa el cap relaxat. Deixa que pesin els braços i a cada expiració que pesin una mica més. A la propera exhalació baixa els braços, fes lliscar les mans per les cames i des d'aquí ajuntes una miqueta els peus per pujar a poc, flexionant genolls, amagant el cap, arrodonint esquena suaument cap amunt. Quan siguis a dalt, fes rotació d'ombros endarrere suau i queda't a la postura de Tadasana o de la muntanya, sentint les plantes dels peus molt enganxades al terra, ben arrelades, els ombros lluny de les orelles, els palmells que miren endavant. Sent la respiració. Fem una respiració profunda més. I anem a fer 2 salutacions al sol de l'opció B. Des d'aquí davant, separant els peus la distància de la cintura, estira braços amunt, inhales, mires amunt. I exhales, baixes, portant el pit cap a les cuixes i amagant el cap. Inhales, mires endavant, obrint el pit. Mans a terra, cama dreta al darrere i el genoll dret a terra. Puja braços amunt, inhalant, endarrere sense respirar. I exhala, baixes, mans a terra i a la planxa. 3 punts, genolls, pit i barbeta, anem a la cobra. I baixes i ens en anem al gos. Respirem 3 aquí. Aquí posaràs el peu dret al davant, entremig de les teves mans, passaràs genoll esquerre al terra, puja braços amunt, inhales, vas endarrere sense respirar i exhalant, baixem, mans a terra, recollim el peu, flexionem genolls i estirem braços amunt, inhales, mans al pit, una respiració profunda. I tornem a allargar braços, inhalant, exhalant, baixes, amaga el cap, mires endavant, allarga esquena, obre el pit, mans a terra, cama dreta darrere, genoll dret a terra, pugem braços amunt, inhalant, endarrere sense respirar i exhalant anem a la planxa. Els 3 punts, genolls, pit, barbeta, deixem peus a cobra, baixem suau i ens anem al gos. Respirem 3 vegades. Flexiona genolls, mires endavant, peu dret al davant, genoll esquerre al terra i pugem braços amunt, inhalant, endarrere sense respirar i exhalant, mans a terra, reculls el peu, flexiona genolls, estira braços, inhales, mans al pit i una respiració profunda. Des d'aquí et quedes en postura de Tadasana, deixant que la teva respiració s'enlenteixi a poc, que vagi trobant el seu ritme natural.
Vas notant aquesta escalfor que recorre el cos. Una escalfor que pots notar a les mans. I anirem a col·locar una mà allà on sentis que ho necessites i l'altra en un altre lloc que ho necessitis. Busca aquí sentir el batec del cor, la teva respiració. I en aquest punt que tu hagis triat, mira de transmetre l'escalfor i l'energia de les teves mans. Farem una respiració profunda més. Deixes anar les mans i deixes anar el cap. A poc vas notant com el cap va cedint, va caient, cauen els braços t'estiren cap a baix fins allà on arribis, està perfecte. I aquí on arribis fes 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. Aquí flexiona genolls, col·loques mans a banda i banda dels peus i ens anem directament a la postura de la planxa. Les mans que estan per sota dels ombros. Aquí apretem la panxa i apretem els glutis i mirem d'alinear el cap, els talons i els glutis. Ves amb els genolls a terra, pit i barbet al terra i ens anem a la cobra. Aquí, puges cap amunt, apretant bé pubis i cames al terra i respires 3 vegades. Ajunta colzes al cos, allunya ombros de les orelles, coroneta cap al sostre. I després de les 3 respiracions baixem amb el front a terra, fem una respiració profunda. I tornem. Ara per pujar allargues la barbeta endavant, puges amunt sense mans, acabes d'apretar amb les mans, t'ajudes, però sempre amb el melic enganxat al terra. Fem 3 respiracions profundes. Baixa, front a terra, una respiració de descans. I torna, allarga barbeta. Puja amunt sense mans. Acabes d'apretar amb les mans i 3 respiracions. I baixem al terra i deixarem una orella al terra, braços al costat del cos, dits grossos dels peus que es toquen i talons que i aquí deixem que el cos descansi un moment. Fem canvi suau d'orella. I tornes a poc a col·locar el front a terra. Des d'aquí col·loques els braços al costat del cos, palmells que miren a terra. Inhalant aixecaràs el cap i les cames alhora i faràs 3 respiracions aquí dalt. Inhales, aixeques cap i cames i fes 3 respiracions. Descanses una. I tornem. Aixeques cap i cames. Descanses.
Arribes amb les mans a l'alçada del pit, empenys aquí per anar a seure sobre els teus talons a la postura de la llavor, deixant front a terra i braços endarrere. Aquí fes 3 respiracions, deixant tot l'aire per la boca. Estira braços endavant. Puja a la postura dels 4 punts. I des d'aquí, inhalant, aixeques cap i glutis suaus, sense arquejar massa. Exhalant, arrodoneix bé, amagant el cap, amagant els glutis. Inhala, suau, aixeca cap i glutis. Exhala, arrodoneix bé, mirant el melic. Inhalant, aixequem cap i glutis suaument. Exhalant, arrodonim. Inhala, aixeca cap, glutis suau. I et quedaràs mirant el melic, arrodonint bé l'esquena. Torna cap al centre, a poc, suaument. Fes una respiració profunda aquí. I avançaràs el genoll dret endavant cap a la teva mà dreta. Obriràs el peu. Anem a la postura del colom. Allarga bé la cama esquerra i estira aquí braços i estira el tronc. Deixa front a terra si arribes. Si no pots col·locar braços, pots col·locar els punys. Aquí l'important és que la teva pelvis estigui alineada per igual de les dues bandes, que no estigui seient sobre el gluti dret en aquest cas. Fes 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. T'ajudaràs amb les mans per incorporar-te a poc, seure sobre el gluti dret i fer canvi cap a gluti esquerre. Des d'aquí, allarga bé braços, deixa el cap a terra, si pots, si no sobre braços, i fes 3 respiracions, deixant anar tot l'aire per la boca. T'ajudes amb les mans per portar la cama del darrere cap endavant i seure aquí, cames creuades, mans a sobre de genolls, esquena llarga. Fes una respiració profunda. I aquí estira braços endavant, allarga bé l'esquena, deixa els palmells que miren cap amunt. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. I des d'aquí ens anirem endarrere, resseguint amb les mans al terra, amagant el cap, arrodonint esquena suaument. Quan siguis a dalt, rotació d'ombros endarrere suau. Col·loquem les mans al terra, als colzes, i anem a deixar tota l'esquena aquí al terra. Des d'aquí, amb els braços al costat del cos, els palmells que miren cap amunt, farem 3 respiracions més, deixant anar tot l'aire per la boca. I anem a tancar genolls a poc, suaument, per portar-los cap al pit, abraçar-los i fer un massatge suau d'un costat a l'altre. Pares al centre i col·loques els braços en creu. Anem amb els genolls junts cap al costat esquerre, els deixem caure aquí, ben a prop del teu braç esquerre. La teva mirada se'n va cap al costat dret. Les teves espatlles estan ben a prop del terra.
Respira, inhalant, infla panxa, costelles i pit. I exhala, buida panxa, costelles i pit. Inhalant, tornes cap al centre i exhalant, deixes caure cap a l'altra banda. Mira ben lluny cap al costat esquerre. Inhala, infla panxa, costelles i pit. Exhala, buida panxa, costelles i pit. Inhalant, porta genolls cap al pit i els abraces. Fes un massatge suau d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre i fem una respiració profunda. Des d'aquí ens anirem a la postura de Halasana, braços al costat del cos, palmells que miren a terra. Pugem cames en l'aire inhalant i passem cames per sobre del cap i endarrere, deixant que pesin els peus, col·locant les mans a l'esquena i ajuntant els colzes. Aquí, deixant que l'esquena quedi perpendicular al terra, ajudant amb les mans per fer-ho així. Estira bé les cames. I si els peus toquen al terra, pots entrecreuar dits de les mans, estirar bé braços, empeny amb els braços contra el terra i respirar aquí, visualitzant els teus òrgans invertits. Col·loca les mans a l'esquena si no les tenies i aixeques la cama esquerra ben amunt, deixant la dreta per sobre del teu cap. Fem canvi. I baixes aquesta cama també i prepares la baixada col·locant les mans al terra i baixant a poc les cames, apropant-les a la teva cara, al teu cos, vas deixant vèrtebra a vèrtebra al terra. A poc i suaument fins a quedar-te amb els genolls al pit. Abraça genolls i fes un massatge suau d'un costat a l'altre. Parem aquí al centre i fem una respiració profunda. I des d'aquí anem a deixar peus al terra. Separats la distància de la teva cintura, braços al costat del cos, empeny peus per pujar glutis amunt, quedar-te sobre les espatlles, agafar-te les mans per sota entrecreuant els dits, estirant bé braços, empeny els braços contra el terra, respires aquí 5 vegades profundament.
i deixaràs anar mans. Aixeques bé el cap i acompanyes suaument vèrtebra a vèrtebra al terra. Des d'aquí queda't amb els genolls al pit, abraça'ls i fes un massatge suau d'un costat a l'altre. Pararem al centre fent una respiració profunda. I agafaràs el bloc per col·locar-lo a sota del sacre. Estirar aquí les cames, deixant que els peus caiguin cap als costats, estirar braços endarrere i aquí fer 3 respiracions, deixant anar tot l'aire per la boca. Col·loca plantes dels peus juntes obrint els genolls i balanceja't suaument d'un costat a l'altre. Notant el sacre aquí, fent aquest massatge a la zona amb el bloc. Pares aquí al centre i fes una respiració profunda. Tanca els genolls col·locant plantes dels peus al terra i baixa braços endavant. Puja glutis amunt per treure el bloc i aixeca bé el cap acompanyant vèrtebra a vèrtebra al terra. Queda't amb els genolls al pit i balanceja't suaument d'un costat a l'altre. Pares aquí al centre i fes una respiració profunda. I estira cames. Estira braços. Col·loca't en la postura de Shavasana. Estirada a terra, amb les cames separades, els braços separats, la barbeta una miqueta en direcció cap al pit. I fes aquí 3 respiracions profundes deixant anar tot l'aire per la boca, com si fossin sospirs. Per uns moments, simplement observa el fet d'aturar-te. Alguna cosa para. A partir d'ara la velocitat no té importància. Té importància la calma, afluixar, descansar. Sent la teva respiració tranquil·la i porta tota la teva atenció cap a la respiració. Observa com l'aire a l'entrar refresca les teves fosses nasals. Simplement observa com les refresca. L'aire entra fresc i surt tebi. Entra fresc i surt tebi. Amb cada respiració, l'oxigen arriba fins a la última cèl·lula del teu cos. I cada vegada el teu cos es relaxa, cada vegada una mica més. Des d'aquest punt, i amb el cos relaxat, visualitza un núvol càlid des del cel
que va baixant fins a col·locar-se just a sobre teu. És un núvol preciós que t'acull. Aquest núvol càlid i protector contacta en primer lloc amb els teus peus. I a mesura que s'acosta a ells, els notes cada vegada més lleugers. Aquest núvol blanc, amb un to blavós, toca els teus peus i els transmet la seva tebior agradable i els torna lleugers. El núvol té uns efectes positius sobre cada lloc en què contacta amb el teu cos. Els peus es tornen lleugers i s'afluixen. La circulació dels teus peus millora a mesura que els sents més lleugers i protegits pel núvol blanc blavós. La teva respiració és tranquil·la. Amb cada respiració, el teu cos es relaxa més i més. El teu cos està cada vegada més tranquil, més relaxat. Ara el núvol contacta amb les teves cames i els músculs es relaxen. Els bessons es relaxen més i més. Amb cada respiració, més i més relaxats, més fluixos. Els genolls es relaxen, s'afluixen. Sent el contacte del núvol càlidament a les cuixes. Totes dues cuixes, la dreta i l'esquerra, relaxades, fluixes, calentes. Ara s'acosta als peus, el dret i l'esquerra, relaxats, suaus i fluixos. El núvol segueix lentament contactant amb el teu cos. Toca els malucs i els torna lleugers. Toca l'abdomen i el pit, tot el tronc lleuger, relaxat, suau, molt lleuger, molt suau. Toca els teus malucs i els torna lleugers. Toca l'abdomen i el pit, tot el tronc lleuger, relaxat, suau, molt lleuger, molt fluix. La teva respiració és tranquil·la i amb cada respiració el teu cos es relaxa més i més. Cada vegada tens el cos més tranquil, més relaxat, més fluix.
El núvol contacta ara amb els teus braços. Sent els dits de les dues mans més lleugers, com si s'enlairessin de l'esterilla. Les mans lleugeres, els canells lleugers, els avantbraços relaxats, fluixos, lleugers, els braços lleugers, relaxats, fluixos, les mans lleugeres, els canells lleugers, els avantbraços relaxats, fluixos, lleugers, els braços lleugers, relaxats, fluixos. El núvol t'envolta i t'acull amb la seva calidesa. Et transmet la seva lleugeresa. Sent tot el teu cos lleuger, el cap, els braços, el tronc, les cames, el teu cap, els braços, el tronc i les cames, tot el teu cos molt relaxat, molt i molt fluix. Pren consciència ara d'aquest estat de relax, de pau i de tranquil·litat. Sent ara la teva respiració tranquil·la, suau, i posa tota la teva atenció a la respiració. Observa l'aire a l'entrar. Simplement observa. L'aire entra fresc, surt tebi.
torna a entrar fresc, torna a sortir tebi. Amb cada respiració, l'oxigen omple el teu cos i et tornes més lleugera. Cada vegada més lleugera. La teva circulació millora. El teu cos es relaxa. A mesura que vas respirant, el teu cos es relaxa més i més. I a poc aniràs deixant que es fongui la visualització, conservant tots els beneficis conscients i inconscients que et proporciona. Compta lentament. 1, 2, 3. Obre i tanca les mans lentament, prenent consciència de les petites articulacions dels dits. Agafa aire amb més intensitat i fes una respiració profunda. I a poc aniràs obrint els ulls, conservant l'estat de relax i calma que has aconseguit amb la Shavasana.